Sembla que ja són tots, oi? Que sí? Són tots i totes, oi? Em sembla. Sí? Doncs comencem. Bueno, bona tarda a tothom. Anem a començar aquesta sessió extraordinària del Consell d'avui, dimecres, dia 18 de setembre. A l'ordre del dia hi ha el primer punt, que és l'aprovació de l'acte de l'última sessió. Alguna consideració, senyors portaveus, el tema de l'acte? Tothom l'ha rebut i l'ha rebut bé. Sí, Imma? Sí, bueno, ens vau dir que amb el tema de que vam prometre a l'auditori, sí, faríeu constar a Magda les persones, els consellers que van prendre posició i que no, no sé si tenim l'acte per poder-ho veure o... Sí, sí, està rectificat. Sí? Ens ha de fer arribar o... Sí, no, sí, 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 podeu. Si voleu una còpia, no hi ha problema, us voleu. Vale. Sí, sí, perfecte. Vull dir que l'acte anterior, senyor secretari, ficava els alcaldes que ho han fet per la forma original i ficava aquesta frase, però el nom demanat al comitè. Sí, sí, sí. Vull dir que digués tots els noms, els noms de junta encara. L'acte rectificada sí que està, eh? Sí, està rectificada. No la tenim a l'eix. No és aquest acte, sinó és l'acte de... És l'acte anterior, s'està esperant l'acte de la Constitució. L'acte del 9 de juliol. Si voleu una còpia de l'acte, si la butxaca té interès en una còpia... Li fem arribar, cap problema. L'acte l'ha fet arribar, l'acte anterior. L'acte anterior, però la que em digui és l'altre. La de la Constitució... La de la Constitució. És l'anterior. N'envies una còpia, Francesc. Alguna cosa, Dània, de l'acte? Raimon? Cap? Molt bé. Doncs passem a votar. Vots a favor d'aprovació de l'acte? Estem tots, em sembla, no? Molt bé, doncs passem al segon punt de l'ordre del dia, que és el nomenament de la gerent del Consell Comarcal de la Segarra. En aquest cas, si vols fer una miqueta de resum de lo que, del punt, jo després faré una explicació, Francesc. Bueno, la proposta en principi us l'hem repartit a tots, tenim la proposta, hi ha la part expositiva i la part dispositiva, la part expositiva es fa referència en aquest cas al articles que donen fonament en el nomenament del gerent, és un càrrec en aquest cas contemplat a la llei comarcal, i aleshores la proposta de nomenament és de la senyora Núria Granados. Correcte. Sobre això, comentar, abans que res. La persona que hem decidit escollir com a gerenta, que és la Núria, creiem que reuneix les condicions per desenvolupar el càrrec, per la seva formació, per la seva capacitat de treball, per la seva capacitat de treball amb equip, pel coneixement de la casa, de la seva gent, per tant dels seus treballadors, per la seva capacitat d'organització, pel seu caràcter i també pel seu coneixement dels càrrecs electes de la comarca, perquè ella, doncs com tots sabem, a part de ser l'anterior alcaldessa de Torrefeta i Florejacs, havia sigut l'anterior consellera de Benestar Social, Família i Treball. Més consideracions. Dir que el salari que proposem per la senyora Magrans, que és de 45.000 euros bruts anuals, és exactament el mateix que hi havia anteriorment a la casa, feina que desempenyava el senyor Miquel Puig, el qual també aprofito perquè consti en acte per agrair la seva feina que ha fet durant aquests 4 anys perquè compaginava la seva feina habitual més la feina de gerent. D'acord? Aleshores, dir també que és un salari, dintre del que és els salaris habituals d'aquest mateix càrrec als Consells Comarcals de Catalunya, un 17% inferior. I també és un 17% inferior al salari que hi havia hagut en els 3 anteriors gerents, els últims gerents d'aquesta mateixa casa, que era de 54.000 euros. Dir també que això és una realitat, que aquest salari mai ha de sortir ni sortirà
i agafem el compromís d'això, de la quantitat que s'aporta dels diferents pobles de la comarca per sufragar les despeses de l'àrea tècnica o del servei que donem del SAT als diferents pobles, en absolut. Aquest salari ha de sortir per una part que ja està estalviat del complement que cobrava el senyor Puig, d'una part del salari que deixa de percebre un conseller comarcal, perquè el tenim en més d'una dedicació del 50 al 25%, i l'altra part del fons de compensació que cobra la casa, que es paguen els diferents salaris dels càrrecs directius, i com que també la feina de gerent és complementada entre la Junta d'Aigües de la Segarra, per una banda, i el Consell per l'altra, per tant hi ha una dedicació parcial a un lloc i a l'altre, una part també l'ha de sufragar la Junta d'Aigües de la Segarra. Aleshores, som a setembre del 19, el pressupost d'aquest any, aquesta part proporcional de salari que li tocaria està consolidada, i de cara al 2020 i anys futurs ens comprometem, i agafo el compromís al 100% com a president, de buscar aquest finançament sense que cap municipi es vegi perjudicat amb els seus interessos. Això per una banda. Si això no fos així, és evident que la vida dona molts tombs i molts alts i baixos. N'hem parlat amb la mateixa Núria de que si això no fos així, a primers del 20 li reduiríem la jornada, que és el mateix que reduir el salari. D'acord? Però sempre amb el mateix objectiu, buscar finançament que no perjudiqui els pobles. Els pobles estem per donar serveis d'altres tipus, encara que la feina del gerent és una feina comú, que treballa internament per la casa i externament també indirectament per tots els pobles. Dir que a la casa la feina de gerent fa falta i molt. És una feina, entre altres feines que té, de la feina de liderar recursos humans, presidenta de recursos humans, cosa que a la casa no hi és. I en una casa que hi ha pràcticament 70 i pico de nòmines fixes, més 20 d'eventuals, és molt important aquesta feina. I si la pot fer una persona exterior, millor que un mateix treballador de la casa. Els seus lligams és millor. Creiem que és millor. Això és el que volia dir abans de posar el punt aquest a votació. D'acord? Aleshores, si els portaveus voleu fer alguna consideració dels grups, o si algú no té clar el que pensa fer o votar i necessita 5 minuts per parlar-s'ho o per pensar-s'ho, podem fer un recés. Si no, passem a les consideracions i al vot. Bueno, nosaltres demanaríem 5 minuts, si això és bé. Sí? Sí. Bueno, deixem parlar un moment amb els altres portaveus. Val. Dània, està bé? Bueno, nosaltres no podrem votar a favor d'aquesta proposta per diversos motius, que cap l'hem tocat. En primer lloc, defensem que aquest càrrec de perfil tècnic sigui ocupat per una persona amb mèrits, però no per disposar del carnet del partit que governa el Consell ara mateix. Per aquest motiu, creiem que s'hauria de convocar un concurs públic per tal d'obrir aquesta plaça a la ciutadania. No posem en dubte la vàlua professional de la persona proposada, però sí que s'ha de constatar que el principal motiu pel qual s'ha escollit és que disposa del carnet del partit polític que actualment governa. A més, a nivell de sou parlem de 45.000 euros anuals. No podem votar a favor d'aquest sou, però en aquesta mateixa institució hi ha persones, hi ha treballadors que cobren gairebé 3 vegades menys. I a més, aquest sou públic està molt per sobre de la renda mitja de la comarca, fet que provoca una clara desafecció de la població a les institucions públiques. Perfecte. Només fet una consideració, eh? El tema del concurs, de mèrits o no, hem indagat bastant amb diferents consells comarcals i que jo sàpiga, el que ha fet un concurs de mèrits és el del Bages. De fet, tinc les bases a dalt a la meva taula, amb un salari de 54.000, no de 45. Aleshores, està clar que no volem fer pas cap irregularitat. El dia que per llei sigui obligatori fer un concurs, evidentment faríem. L'altre és la teva visió, que la respecto moltíssim. Sí, Raimon? A veure, per part nostra, doncs estem bastant amb el que diuen els companys de la CUP. Pensem que ha sigut més ètic fer un concurs públic, i per això nosaltres votarem en contra d'aquest vot. Vale, molt bé. Joan? Votarà a favor. Un parell de consideracions, ho farem
bàsicament per dos motius. Un és el tipus d'entitat local amb el qual estem i l'altre és la persona que hem escollit. Un Consell Comarcal, com molt bé vosaltres sabeu, és una entitat que té els seus regidors, els seus consellers, són tots regidors d'un poble. Disposen de molt menys temps que qualsevol altra entitat, com pot ser un ajuntament. És a dir, és bàsic que hi hagi alguna persona que estigui treballant al costat de tots els consellers, no solament dels de govern, sinó de tots els de... I aquesta persona podria ser perfectament la figura del gerent, que evidentment la recullen absolutament tots els consells comarcals de Catalunya, del primer a l'últim. No és una figura estranya, no estem dient aquí que hi ha d'haver un assessor, com potser altres vegades hi havia hagut assessors directes del president, aquí no. És un gerent, és una figura normal, la recull a la relació de llocs de treball, la recull com un lloc de confiança, en aquest cas del president, i evidentment es pot cobrir per concurs. Nosaltres també hem de fer reunions que hem fet, ens hem trobat que aquest Consell Comarcal no té un reglament d'ordenació pròpia i quan fem aquest reglament pot recollir perfectament la manera d'escollir un gerent que podria ser per concurs. Però de concurs, per totes maneres, sempre seria lliure designació, és a dir, seria un concurs obert. Potser ara per les premures que hem tingut no s'ha pogut fer, de fet mai s'ha fet aquí, és a dir, tots els governs que han hagut aquí han escollit el seu gerent de forma directa, sense concurs, i nosaltres entenem que és una figura necessària per un Consell Comarcal. A més, el gerent no és una persona que treballi per l'equip de govern o pel president, sinó que treballa per tots i cadascun dels pobles de la comarca. I la seva tasca és bàsica, sobretot en un lloc com aquest, amb el qual estem treballant ara actualment una relació de llocs de treball, amb la qual s'ha d'ordenar la tasca de tots els treballadors que hi ha aquí. Per tant, nosaltres hem de votar a favor que hi hagi una figura de gerent, una figura que la recull totes les normatives. I l'altre, doncs mira, la persona que m'ha escollit és una persona que jo entenc que és de consens. Es podrà votar a favor o en contra, però entenc que és de consens. No crec que hi hagi ningú dels 21 que estem aquí que digui... No he afegit dos. Són més. Dels que estem aquí i inclús del públic que digui que és una mala elecció. Per tant, entenem que l'esforç que s'ha fet, sí, deu tenir carnet de partit i deu tenir carnet d'Òmnium i potser soci del Barça i tot. Però això d'aquí no vol dir que sigui una persona no apta per això. I que una persona no sigui apta pel fet de tenir un partit, de ser d'un partit, em sembla que és un argument, diguem-ne, de poca consistència. Per tant, nosaltres entenem que és una persona adequada, entenem que en un Consell Comarcal fa falta un gerent i, per tant, el nostre grup votarà a favor. Molt bé, moltes gràcies. Passem a votar, ho fem 5 minuts d'això. Sí, si us va bé, sortim. Aleix, sisplau, un moment. O sigui, diguem-ho així, els tons de veu els dono jo, d'acord? I ara no toca, d'acord? Després podem dir el que vulguis, encara que és un bon extraordinari. Doncs fem 5 minuts de recés. Vale, anem a fora. Sisplau. No m'han trucat perquè ja ens vam trobar. Ens vam trobar el dia.
també estic d'acord que de quin gènere fa la puta mare, no tens, però que no facin ningú en música. No, no. Va, però és que ara amb el que dius sembla que tu i jo ja ens posem en dubte de que aquesta noia sigui. Però és que jo, a veure, és... Va, això també. Però a més, com vols que jo voti que sigui? Perquè ells pot ser que la trobi molt bona noia i que sàpiguen que és molt bona i tal. Però és que jo sé que és molt bona noia. Jo no sé el que sap fer. Sisplau, aquests recessos al mig de les sessions doncs, provoquen això, no? Bueno, passem a la votació, doncs, no? Bueno, primer m'agradaria fer algun aclariment, també. Per favor. Vale. Bueno, primer de tot, també agrair que consti l'acte la feina feta per l'anterior gerent, que creiem que ho ha fet molt bé i no en tenim cap queixa, eh? Llavors, també, en el tema del nou gerent que ara es proposa, la veritat és que com a persona tampoc la coneixem i tampoc no tenim res en contra. El tema està és que fins ara teníem un gerent que feia una funció amb una determinada quantitat de diners i ara pues, anem a màxims i són 45.000 euros el que es proposa. Llavors, com tots sabem, tenim el pressupost del Consell Comarcal que hi ha aproximadament 110.000 euros que bueno, necessiten l'aportació dels ajuntaments per quadrar-lo.
Després tenim un tercer arquitecte municipal, també jornada del 80%, que també es paga íntegrament pels ajuntaments. Llavors també tenim el segon informàtic, que també l'hem de pagar als ajuntaments. De cara, segons ens van informar a la sessió de comissió de comptes, de cara a l'any que ve tenim de fer un reajustament de 50.000 euros de la despesa. Tots aquests motius, hi ha el tema de, com bé has dit, de la relació dels llocs de treball. Per tots aquests motius creiem que ara per ara pues, el nostre vot serà en contra, però que insistim de que no tenim res en contra amb la Núria, que estem oberts a noves propostes de cara al futur, es pot tornar a plantejar, però que ara amb aquestes condicions a màxim seria una responsabilitat per part nostra. Perfecte. Per tant, votem en contra. Perfecte, perfecte. No, em sembla. Sí, sí. Amb això faig una consideració abans de votar-ho. El Consell Comarcal de l'Anoia presta, comparat amb el de la Segarra, una mínima part dels serveis que donem aquí, però una mínima part. No està desenvolupat ni té el nombre de treballadors i treballadores que té aquesta casa. I la raó és molt senzilla. La Diputació de Barcelona cobreix moltes dels serveis que fem aquí a Lleida als Consells Comarcals. La Diputació de Barcelona, en termes futbolístics, juga a la Champions i aquí estem a tercera regional. O a segona B, per entendre'ns. Però el tema aquest. De fet, sortit ara fa poc, la mateixa Generalitat ha anul·lat, absorbit el Consell Comarcal del Barcelonès, perquè no té sentit. D'acord? O sigui que els Consells Comarcals de la província de Barcelona és una cosa i els de les altres tres províncies més una altra. Sobre això és evidentment que el vot és lliure, evident, només faltaria. Però el tema de posar sobre la taula i barrejar-ho el salari que pugui cobrar un tècnic, com pugui ser un segon informàtic, un tercer arquitecte, o si necessitem un segon enginyer, o si necessitem més treballadors o treballadores socials, això va directament lligat, o ha d'anar directament lligat, al servei que demanen els pobles, que demanem els pobles, els municipis. És una bona senyal, crec jo, que segur que estarem tots d'acord, que cada vegada demanem més tècnics, perquè senyal que el moviment econòmic i social de tot tipus de la comarca va en augment. No es faves d'aquesta reunió, però el dia que discutíem sobre el tercer arquitecte, amb una dedicació del 80%, el salari que ens tocava pagar part proporcional a cada poble, si dividíem el salari que aquest home cobra per les hores que fa, surt a 15 euros l'hora. Si hem d'anar a buscar un arquitecte al mercat lliure i pagar-li 15 euros l'hora, ja veuràs què trobarem. Per tant, no hem de mirar el que paguem als pobles, crec jo, sinó hem de mirar el retorn del servei que ens fan les persones que treballen pels pobles i el servei que donem als nostres ciutadans i ciutadanes. Crec jo, O sigui, una cosa serà la feina dels tècnics, les altres dels polítics, crec. Aleshores, ben posat sobre la taula, com he dit, amb el compromís ferm de que si no hi havia de cara a l'any 20 i successius un finançament assegurat pel sou de la gerenta, reduiríem la seva jornada o el salari, que va ser el mateix, perquè el finançament d'aquests 4 mesos està consolidat, a la meva manera de veure, és un acte d'irresponsabilitat. A la meva manera de veure. Jo crec. No. Però passem-ho a votar i ja està. Vale? Sí, després hi ha l'explicació de vot, evidentment. Sí. Doncs votem-ho. Vinga. Vots a favor. Ah, perdona. Al lavabo. Bueno, esperem 2 minuts. Esperem 1 minut, perdona. No m'hi havia fixat. Bueno, mentrestant puc dir alguna cosa? Sí. Que clar, el tema és que si fins ara teníem un gerent que funcionava amb 15.000 euros i veient els números de la casa com són, jo crec que la responsabilitat és pagar-ne ara un de 45 quan pot fer la mateixa feina. És gerent i gerent. Jo crec que, i no hi ha el Miquel aquí per dir-ho, però el Miquel quan va agafar el càrrec de gerent, primer el va agafar com a temporal per uns mesos, amb el compromís tàcit que es nombraria un gerent i no es va fer.
això primera, d'acord? I ell segur que va cessar les seves funcions que tenia com a gerent, com a tècnic, que continuava fent les seves funcions però feia de gerent al 100%, que per això cobrava. I tenia afegides les feines que fa habitualment de liderar el tema del transport escolar, del menjador i les altres feines que fa. És el tema. O sigui, no teníem un gerent a 15.000 euros, això no és veritat. Teníem un gerent a 45.000. El que passa és que feia més feines de les que tocava de gerent, però el salari del Miquel era 45.000 euros, no 15.000. Sí, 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 totalment d'acord. Vale. Però ara serien els 30 més els 45. És això del vas estar mig flor més 8, eh? No, no, el salari del Miquel era 45.000 euros, eh? Sí, home, sí. El que diu l'IMT abans, amb més 15.000 passar, ja diu que passava amb més 30. Jo el que tindria que mirar, no és el que es diu, no us ho pujaré més. Ara tenim la teva responsabilitat de baixar el finançament que paguem per tots aquests serveis dels ajuntaments. I baixar-ho. No hi estic d'acord, no hi estic d'acord amb això. Hem de buscar ajudes per tindre més serveis. No per baixar el que paguem. Per baixar els serveis. Hem de tenir ajudes per tenir més serveis i per estar millor, no per rebaixar els serveis. Crec, eh? De fet, avui mateix estàvem parlant, és un exemple, eh? De que tenint un enginyer com tenim per tots els pobles de la comarca, anem justos, necessitem més hores d'enginyer. Avui ho parlàvem, és un exemple, eh? Ara sí, som tots. Nos estàvem esperant per votar molt. No, tranquil·la, tranquil·la, no m'has de donar cap explicació. Que havia deixat el cotxe que agafava un tros de gual i que se me la portava la gual. Hòstia, aquí servei, eh? Aquí servei. Ja us ha posat. La policia de servei. Ja servei. Necessitem finançament, també. Necessitem finançament. Molt bé. Doncs vinga, va. Després farem l'explicació de vot. Vots a favor de la proposta? Molt bé. Vots en contra? Perfecte. Vale. Pues ja està, no hi ha cap abstenció. Pues d'acord. Pues en aquest cas la proposta queda desestimada. Vale. Ja la tornarem a proposar. Molt bé, explicacions de vot? Començo per aquí. Ja ho has dit abans. Bueno, sí. No? Ja ho has dit abans. I vosaltres també ja heu explicat el vot abans. També, no? Sí. Joan? No, jo només em volia dir, bueno, nosaltres ens sap greu que no s'hagi aprovat això, tenim totes les explicacions que hem fet, el que passa és que n'hi ha algunes que m'han sonat excusa, n'hi ha algunes que m'han sonat excusa, concretament les del Club de Junts per Catalunya, no són, m'ha sonat excusa. Vull recordar que només fa 3 mesos, un dels consellers que està aquí, mentre negociàvem si podíem fer un pacte per l'Ajuntament de Cervera, ens van imposar un pacte al Consell Comarcal amb el qual el gerent fos del seu grup. Ho dic perquè fa 3 mesos això era una cosa lògica, a més, fins i tot, el mateix dia que es constituïa, hi va haver alguna trucada amb la qual la proposta era exactament la mateixa. Per tant, si aquí hagués hagut un govern amb el qual hi haguéssiu pogut accedir, o haguéssiu pogut accedir, estic segur que aquest argument que esteu tenint ara, no, estic segur jo, jo com a jo, no vull afirmar que sigui així. Per tant, entenc que aquesta proposta que heu fet aquí, a qualsevol altre Consell Comarcal, excepte la noia, clar, evidentment hi pot ser algun altre, amb això no vull entrar en polèmica. Molt probablement, allà on governi Junts per Catalunya, hi ha gerent amb el sou que sigui, a més, algun de vosaltres va ser gerent un temps aquí amb un sou determinat i d'això, i no passa res. De totes maneres, nosaltres som un govern en minoria, ho sabeu, ho sabeu perfectament, sabeu que aquesta és una de les febleses que tenim i, per tant, sabem que podeu bloquejar tot el que us doni la gana. Però bloquejar un govern, entre altres coses, és anar en contra d'un Consell Comarcal, d'una comarca i dels seus pobles. I us ho dic a tots vosaltres, cada un de vosaltres, perquè estic segur que algú de vosaltres has votat que sí avui, però hi ha hagut algun motiu, diguem-ne no sé què, que us ha dit que no. Allà vosaltres amb la vostra responsabilitat. Gràcies. Molt bé. Doncs ja està. Hem obert, si voleu entrar al govern,
us guardem una vicepresidència i tot el que vulgueu, perquè malgrat la poca disponibilitat que veiem per part vostra, continuarem demanant-vos. Molt bé, gràcies, Joan. Pues acabem aquí el ple extraordinari aquest. Llavors, teníem apuntat que a les 8 començàvem també el primer Consell d'Alcaldies.